Benvinguts a un nou vídeo tutorial de LibreOffice Calc. Seguint a les funcions financeres, en aquest cas utilitzarem la funció del valor actual o el valor present per calcular quin préstec hauria de demanar si ja coneixem la resta de paràmetres, la resta de valors, com podrien ser l'interès, el període o inclús la quota que pagaríem mensualment. Com ho fem, això? La funció valor actual o valor present el que fa és retornar quin préstec hauríem de demanar, el total del valor que hauríem de demanar, si ens comprem un cotxe, si comprem una casa, hauríem de demanar 10.000 euros o hauríem de demanar 30.000, d'aquella inversió fruit d'una sèrie de pagaments regulars. Nosaltres paguem mensualment, ja sabem quina quota pagarem, sabem quins són els interessos i la resta de valors. Per tant, només ens quedaria saber quan hauríem de demanar si sabem que volem pagar aquest préstec en 5 anys, per exemple. Doncs utilitzem aquesta funció per calcular la quantitat de diners que hem d'invertir avui amb un interès fix per rebre una quantitat de diners, una anualitat determinada, durant un nombre de períodes determinat. Els seus arguments de valor actual és la taxa, el número de períodes, el pagament, el valor final i el tipus. Si ens fixem, per exemple, la funció pagament, tenim que la funció pagament inclou com a arguments la taxa, el número de períodes, valor final, valor actual, valor final i el tipus. Si agafem aquest valor actual, que és el que hem de demanar, el posem fora i pagament el posem dins, ens queda la funció del valor actual. Pagament era la funció que calculava quantes quotes, quin és l'import de les quotes que hem de pagar mensualment, si sabem ja el valor actual. Però ara el que ens demana és el valor actual. Per tant, el que sí que coneixem és el pagament mensual. És la mateixa funció, l'únic que fem és canviar l'argument per nom de la funció. El número de períodes, tornem a dir, repetim els arguments, és el nombre total de períodes. La taxa defineix el tipus d'interès del període, que podria ser anual o mensual. El pagament és la quota regular que fem a cadascun dels períodes. I el valor final seria opcional, doncs diem que a final del període no volem deure res. Si ens fixem en aquest exemple, demana, diu, quin hauria de ser el préstec que ha de demanar si la quota mensual és de 715,96 euros a pagar durant 3 anys. Tenim en compte que la taxa d'interès és l'1,99% anual. Aquí calculem la quota en negatiu perquè és un valor que devem, no és un valor que tenim, sinó que devem. Per calcular-ho, posem valor actual en nom de la funció, la taxa, com és mensual, l'hem de dividir entre 12 mesos, el número de períodes, si sabem que són 3 mesos, 3 anys, perdó, el multipliquem per 12 per calcular quants mesos seran. Aquesta és una dada que coneixem, que és el pagament mensual, que ens han dit que són 715 euros, i el valor final, que serà 0, perquè no vull haver de pagar res. Per tant, el que jo hauria de demanar, sabent que pagant 715 euros amb un interès de 1,99 en 3 anys, són 25.000 euros. Aquesta funció va molt bé perquè si jo sé el poder adquisitiu que tinc, el meu estalvi mensual, jo puc saber quan puc pagar cada mes si demano un préstec. Si jo dic, no, vull demanar un préstec a 2 anys, a 5 anys, per exemple, 5 anys. Pagant 715 euros, en 5 anys hauré pagat 40.857 euros, interessos inclosos. Si jo diu, no, només puc estalviar 100 euros cada mes, doncs poso 100 euros i jo sé que en 5 anys podré demanar un préstec de 5.706 euros. És a dir, una quota de 100 euros mensual, pagant regularitat amb regularitat, jo hauré de demanar la quota, el valor inicial de la quota que jo demano són 7.506 euros, interessos inclosos. Això va molt bé
per saber a uns anys vista, segons l'estalvi que jo pugui fer mensualment, quant podria demanar en un préstec. Amb això donem per vist la funció del valor actual o la funció que calcula quina inversió puc fer en un futur segons uns estalvis, segons una quota mensual que ja sé. Si teniu algun dubte, podeu escriure un correu o posar el vostre comentari a la nostra plataforma. Ens veiem al proper vídeo.